Bona nit. L'Ajuntament s'implicarà més en la lluita contra els desnonaments. L'alcalde es posarà en contacte amb els jutges. Jordi Ballart els demanarà que s'aturin els processos hipotecaris i també aplicar moratòries als desnonaments. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament promou un programa d'activitats d'oci saludable per joves. Fins al juliol es faran concerts, tallers de teatre i ràdio, pel·lícules i xerrades sobre prevenció de consum de drogues. La Masia Freixa ha acollit l'assemblea de la Xarxa de Turisme Industrial de Catalunya. Durant el 2013 es volen incrementar els municipis associats i fer que més empreses participin en el programa Indústria Viva. Els principals promotors públics i privats de certàmens i cicles de jazz s'han reunit aquest divendres a Terrassa. Constaten que el públic dels espectacles culturals ha caigut un 30% d'ençà de l'increment de l'IVA. El Terrassa rep diumenge el Palamós amb l'objectiu de perllongar la ratxa de victòries i sumar contra els empordanesos el quart triomf consecutiu. Repassarem l'última hora d'aquest partit, a més de parlar de la transcendental jornada a la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei. Atletisme i natació, amb el Campionat d'Espanya, seran dues disciplines més que tractarem al bloc d'esports. L'alcalde demanarà per escrit als jutges que apliquin una moratòria als desnonaments. Jordi Ballart també vol sancionar els habitatges buits que estan en mans d'entitats financeres a la nostra ciutat. Unes mesures per tal de donar resposta a un drama social que afecta milers de persones. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, demanarà formalment per escrit als jutges que apliquin una moratòria en els desnonaments fins que s'aprovi la iniciativa legislativa popular per la dació en pagament. Alhora reclamarà que s'anul·lin els processos hipotecaris d'acord a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea. També demanarà una reunió amb la Junta de Jutges, a la qual també hi pugui assistir la plataforma d'afectats per la hipoteca. Aquesta és una de les mesures que l'equip de govern de Terrassa ha fet públiques després de les darreres reunions mantingudes amb la plataforma. Un altre dels acords consensuats és iniciar expedients sancionadors als habitatges buits de les entitats financeres. Alhora, l'Ajuntament fa una crida a les persones que tinguin habitatges buits perquè els posin en lloguer a preus assequibles i s'ampliï així el parc d'habitatges a disposició de les persones més desafavorides. L'equip de govern també ha refermat la seva voluntat d'ampliar la borsa de lloguer social iniciada amb 40 habitatges. D'altra banda, s'estudiarà la possibilitat de declarar àrees de rehabilitació integral en alguns barris per tal de garantir que les actuacions que es duguin a terme arribin a tota la ciutat. L'Ajuntament també s'ha compromès a canviar, si és possible, les polítiques d'habitatge creant un nou marc legal i de relació amb les entitats i agents socioeconòmics implicats en aquest àmbit. En la línia de col·laboració que s'ha establert amb els afectats per la hipoteca, l'alcalde Jordi Ballart visitarà dimarts vinent l'espai d'assessorament que la plataforma té al Casal Cívic President Macià a Sant Pere Nord i també assistirà a l'assemblea convocada per la plataforma. I avui s'ha celebrat Junta de Portaveus Municipals. Com és habitual, a la reunió s'han tancat els diferents temes a debatre al ple d'aquest mes. Una sessió que es celebrarà el proper dimecres i on s'abordaran fins a 5 propostes de resolució. El ple del mes de març debatrà 5 propostes de resolució. Dues són de Convergència i Unió. El PP, el PSC i Iniciativa en presentaran una cadascú. Així ho han donat a conèixer els portaveus en la reunió en Junta feta aquest divendres. El PSC portarà a ple l'impagament per part del Servei Català de la Salut de les factures dels medicaments a les farmàcies. La formació insta la Generalitat a complir amb el deute pendent i fixar una estructura de finançament que en garanteixi el bon funcionament. També demana al govern de l'Estat una partida suficient per fer front amb caràcter immediat als pagaments. La proposta d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa se centra en la prevenció de residus i en la reivindicació del sistema de devolució, dipòsit i retorn. A més, reclama a l'empresa Ecoembes un preu just per retribuir les recollides selectives dels ens locals, ja que un conveni amb l'Agència de Residus de Catalunya preveu una disminució del 10%. Pel que fa al PP, la seva moció demana la redacció d'un reglament de transparència, accés a la informació pública i bon govern que reguli els continguts i dades publicades per l'Ajuntament. El document també ha d'establir els principis ètics i d'actuació a seguir pels responsables municipals. D'altra banda, Convergència defensarà amb una moció el model comercial català. El text critica que el govern central s'extralimita les seves competències i vol donar suport a la tramitació de la llei d'horaris comercials pel procediment d'urgència extraordinària.
L'altra proposta de la coalició recupera la voluntat de celebració d'una consulta a la ciutadania catalana per decidir el seu futur i insta la Generalitat a iniciar el diàleg amb el govern de l'Estat. El ple de març comptarà en l'apartat de participació ciutadana amb la intervenció de l'Associació de Terrassa per la Tercera República, que demanarà que l'Ajuntament commemori el 14 d'abril i que retirin tots els símbols feixistes presents a la ciutat. Aquesta petició també la recollí del grup d'Iniciativa per Catalunya, que pretén que sigui un acord de junta de portaveus. Més coses. Mantenir els joves lluny de les drogues. Aquest és el principal objectiu del nou programa impulsat per l'Ajuntament de Terrassa. Fins al mes de juliol s'ofertaran fins a una vintena d'activitats per tal de donar alternatives d'oci als adolescents. L'Ajuntament ha engegat un programa d'activitats destinades a joves amb la voluntat que els serveixin per trobar formes d'oci alternatives a les drogues. El consistori, buscant l'eficiència, utilitza la base de propostes del districte jove per oferir, fins al juliol, més d'una vintena de tallers, xerrades i activitats esportives. En destaquen concerts de música, tallers de teatre i de ràdio, projeccions de cinema, xerrades sobre prevenció de consum de drogues, sortides amb BTT i una marxa nòrdica nocturna. L'objectiu és lluitar contra la drogadicció, posant l'èmfasi en la demanda, en formar els joves i no pas en l'oferta, en les drogues. En aquesta etapa també les drogues legals i il·legals apareixen com un efecte socialitzador. I bé, que els joves en aquest cas considerem que és l'etapa en la que han d'aprendre a gestionar tot aquest procés. Això passava bàsicament per, en constructiu, en positiu, situar alternatives concretes de models de lleure i models d'activitat per part dels joves que donessin possibilitats de lleure diferents, possibilitats de lleure que no passessin necessàriament per entorns on el consum és la norma, per entendre'ns. Aquest programa forma part del Pla Local de Drogues i del Pla Local de Joventut. El Pla Nacional sobre Drogues aporta 33.000 euros al seu cost, l'Ajuntament 17.000. De fet, és el segon any que el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat subvenciona un programa d'aquest tipus. L'any passat es va dur a terme un de similar al barri de la Maurina. I la xarxa de turisme industrial de Catalunya vol créixer i consolidar-se. La intenció és ampliar el nombre de municipis i d'entitats que en formen part. Així s'ha decidit en l'Assemblea General celebrada avui a Terrassa. Una persona es dedicarà plenament a vendre la xarxa de turisme industrial de Catalunya, XATIC. És la principal acció del Pla 2013 de l'associació. Visitarà empreses, museus i ajuntaments per promocionar-la i aconseguir consolidar-la, projectar-la i fer-la créixer. I és que l'objectiu fixat per l'Assemblea General és incrementar el número de municipis associats a la xarxa i d'empreses que participen en el programa Indústria Viva. A més, abans de l'estiu es posarà l'accent en difondre els diferents paquets turístics. Segons la regidora de Turisme i vicepresidenta de la XATIC, Teresa Casals, 22 municipis formen part d'aquesta associació que té la seu a Terrassa. Tots ells tenen en comú un important llegat industrial. L'objectiu d'aquesta xarxa és atraure visitants i crear activitat econòmica i cultural al voltant d'aquest patrimoni. Casals afirma que 2.000 persones tenen ja el carnet nominal del Club XATIC. Per aquest exercici compten amb 33.800 euros de pressupost i estan pendents de rebre una subvenció de la Generalitat de prop de 80.000 euros més. Amb aquests diners, les accions de difusió es multiplicarien exponencialment. L'Assemblea ha servit també per ratificar la renovació de càrrecs. El president és l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i la vicepresidenta, Teresa Casals. Per Setmana Santa, moltes famílies s'aprofiten per marxar de vacances, però abans de fer-ho, caldria seguir tots uns consells de seguretat, sobretot per evitar possibles robatoris i deixar les cases més protegides. Els períodes de vacances són quan més s'incrementen el nombre de robatoris a les llars. Que moltes quedin desocupades és un al·licient per als lladres. La policia municipal dona per això una sèrie de consells de seguretat per tal de tenir la casa més protegida mentre som fora. D'una banda, cal incrementar les mesures de seguretat. Aquestes passen per tancar la porta principal amb clau, així com totes les finestres i balconeres.
També es recomana reforçar els tancaments d'alumini, com per exemple amb un bloqueig interior. Si tenim alarma, cal connectar-la mentre dormim o som fora. Una de les maneres més efectives de dissuadir els lladres és fer-los creure que no han marxat i que la casa no està sola. En aquest sentit, és útil disposar d'un temporitzador que accioni la llum o algun aparell electrònic periòdicament. També es pot demanar a un familiar o persona de confiança que passi a recollir la correspondència i a mirar que tot estigui en ordre. Cal tenir present de no dir a persones desconegudes que tenim previst marxar de vacances ni quant de temps serem fora. El millor és no donar pistes. Els objectes valuosos s'han de guardar en llocs segurs. Si hi gravem a sobre, el DNI serà més difícil la seva circulació en el mercat d'objectes robats i facilita la recuperació. I el Banc de Sang de Terrassa ha entregat avui una mona de Pasqua. Es tracta del premi que s'ha sortejat entre els donants aquest mes de març. Un detall que ha estat possible gràcies a la pastisseria Benaigues. La guanyadora ha estat Carmen Miralles García, de 62 anys. Aquesta veïna de Camparellades va decidir a donar sang per primera vegada fa pocs dies. El doctor Ramon Salinas, cap del Banc de Sang, ha entregat aquest obsequi. Des d'avui i fins dimecres vinent, el Banc de Sang dona a tots els seus donants un val de descompte de la pastisseria Benaigues per la compra d'una mona. I aquest diumenge es commemora l'entrada de Crist a Jerusalem. És la tradicional benedicció de rams, de palmes i de palmons. És diumenge de rams. A la plaça Vella es farà una benedicció a les 12 del migdia. A la mateixa hora, però en aquest cas, a la plaça García Lorca, a les Arenes, també es farà la festa de rams. Pel que fa a les vendes de palmes i de palmons, els venedors esperen millorar els resultats de venda de l'any passat. I el Festival de Jazz de Terrassa deixa una porta oberta a la gastronomia. Des de fa un temps, el certamen convida a tastar la botifarra de músic. Només l'any passat es van consumir 200 quilos d'aquest original producte. Música i gastronomia es donen la mà durant el mes de març. La celebració del Festival de Jazz aglutina un munt d'activitats i des de fa uns anys també un producte típic, la botifarra de músic. El Gremi de Carnissers i Canceladers Xarcuters i el Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca han organitzat una campanya conjunta amb motiu del certamen. Casanovas Canceladers és un dels establiments on s'ofereix aquest producte. Aquí fa anys que elaboren aquesta botifarra farcida de fruits secs i aromatitzada amb vi dolç. El secret d'una mica està en fer una botifarra blanca, com s'ha fet sempre, una botifarra blanca autèntica, bona, aleshores amb uns ingredients especials que li donen un toc diferent, que és les anous, les panses, les ametlles, les avellanes, i porta un toc de garnatxa de l'Empordà, que és el que li dona aquest sabor tan bo i dolcet que té. Va ser l'any 2011 quan els responsables dels gremis i del festival van decidir dur a terme aquesta acció conjunta que pretén dinamitzar el sector alhora que promocionar un producte autòcton. Se'n fan dues varietats, la crua, més utilitzada en els menús gastronòmics dels restaurants, i la botifarra blanca de músic semblant al bull blanc. Pel festival s'aprofita aquesta ocasió perquè, com que és una botifarra de postre de músic, doncs aleshores hem d'alguna manera hem afegit aquesta botifarra en el festival en format de botifarra crua, també a part de la cuita que hem fet sempre. L'any passat es van consumir 200 quilos de botifarra de músic durant el Festival de Jazz. Temps ara per obrir l'agenda esportiva del cap de setmana. Per fer-ho, com sempre, comptem amb la presència del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que tenim una mica de tot, eh? Una mica de natació, d'atletisme, d'hoquei herba. Important aquesta setmana. Sí, aquesta setmana ja es començaran a definir les coses, tant per dalt com per baix. Sí, sí. I un Terrassa que continua allà amb la lluita, aviam si arriba a la quarta plaça i es classifica pel play-off. Sí, el que passa que ha de fallar el Manlleu també, que el Manlleu no falla de moment. Entren en joc tercers, ja. Sí, de moment el Terrassa fa la seva feina, però el Manlleu no afluixa. Anem a explicar aquest partit d'aquest diumenge, i és que el Terrassa buscarà la quarta victòria consecutiva aquest diumenge a l'Olímpic, amb l'objectiu una setmana més d'apropar-se a aquests llocs de play-off. Els agarencs reben el Palamós, un rival molt necessitat de punts, ja que ocupa llocs de descens. Miqui Carrillo tindrà baixes importants per aquest partit, sobretot a la davantera.
El Terrassa afronta una nova final aquest diumenge en la seva cursa per atrapar les places de play-off. L'equip de Miqui Carrillo rep el Palamós a l'Olímpic amb l'objectiu de prolongar la bona ratxa de resultats i sumar la seva quarta victòria consecutiva. Els agarencs, però, arriben justos d'efectius a aquest partit. El tècnic del Terrassa no pot comptar amb Jordi Vinuesa ni Carles Montoro. Vinuesa, que es va haver de retirar abans d'hora al camp del Júpiter, pateix una fractura en el cinquè metatarsià del peu dret i es podria perdre el que queda de temporada. Per la seva banda, Montoro haurà de descansar un partit per acumulació de targetes. A aquestes dues absències ja confirmades podria afegir-se el pitxitxi de l'equip, Pugui, que arrossega molèsties als isquiotibials. Si aquest últim no entra en la convocatòria, Carrillo disposarà de només 16 futbolistes per rebre els empordanesos. Si els 3 punts són importants per al Terrassa, encara ho són més per al Palamós. Els gironins, que venen d'empatar a casa contra el Castelldefels, ocupen ara mateix llocs de descens i necessiten treure un resultat positiu per no complicar-se encara més la permanència en les darreres jornades. Roger Sales Font serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. I en hoquei encarem la recta final de la fase regular. En categoria masculina, derbi entre Gara i Atlètic al Pla del Bonaire, però amb la mirada posada a Canàries, on el Club Deportiu Terrassa es juga la permanència. En categoria femenina, també especial atenció al que faci el Terrassa a les Pedritxes davant el líder, la Reial Societat. Jornada decisiva per les aspiracions del Club Deportiu Terrassa de cara a mantenir la permanència a la divisió d'honor masculina d'hoquei. L'equip de Marc Barratxina visita aquest diumenge el Tab Oriente de Gran Canària amb l'objectiu de sumar els 2 punts, si no es vol acomiadar abans d'hora, de la categoria. El conjunt de les Pedritxes és penúltim amb 6 punts, a 5 de la salvació que marca en tenis i el propi Tab Oriente amb 11. Una victòria a Canàries perllongaria les opcions de salvar-se en la pròxima jornada, que serà doble, al cap de setmana del 6 i 7 d'abril. Al seu camp rebran el Complutense i el Barroques per finalitzar la lliga regular visitant la Gara. Precisament, el Pla del Bonaire es disputa aquest diumenge el Gran Clàssic. Club Egara, segon, i Atlètic, quart, es veuen les cares amb l'objectiu de guanyar un derbi que podria ser determinant en el play-off. Els ratllats ja estan classificats, però volen mantenir-se per davant del Club de Campo per tenir el factor camp a favor en la lluita pel títol. Els de Can Sales en tindrien prou amb un empat o fins i tot amb una derrota per certificar el quart lloc en funció del que faci el Complutense en el derbi madrileny contra els de Xavi Arnau. Si a la competició masculina li queden 4 jornades, a la femenina només 3. A Megara i Atlètic, amb el camp més posat en la Copa de la Reina, el centre d'atenció a la Lliga és pel Club Deportiu Terrassa. L'equip d'Alejandro Aibarrena ocupa la 9a posició, però només 2 punts dels llocs de descens. Aquest diumenge no sembla el dia més propici per puntuar, ja que les agarenques reben el líder, la Reial Societat. La bona notícia és que els seus dos rivals més directes, Tab Oriente i Sardinero, s'enfronten entre ells. Més coses. Jaume Leiva gaudeix d'unes merescudes vacances després de disputar la Marató de Barcelona. L'agarenc, però, no descansa del tot, ja que ha posat en marxa el seu propi club amb l'objectiu de promocionar l'atletisme popular. Jaume Leiva ha fet de l'atletisme la seva professió. Han estat anys molt durs per donar el salt al professionalisme i ara el terrassenc vol incentivar tots aquells que veuen en l'atletisme la seva disciplina esportiva de referència. L'atleta garenc ha creat el club I Run with Leiva, format per corredors populars que busquen en l'esport del running una diversió i al mateix temps una forma de viure. Era un projecte que tenia des de ja fa uns mesos en ment i ara ja ha sortit al carrer. És un grup de corredors populars, ara estem entre uns 60, que ja està molt bé des de l'inici d'any, i la veritat que el suport i els ànims que reps de part d'aquesta gent, a part de tenir la possibilitat de compartir entrenaments amb ells, de passar-los planificacions, que interactuïn amb tu, pues això és lo bonic de l'esport, no? Que puguis compartir i veure que la gent és feliç pues, fent lo que ens agrada, que és córrer. Sota l'assessorament del campió d'Espanya de mitja marató, aquest club està obert a tothom, dels que s'inicien fins a aquells que volen millorar la seva forma física o temps en curses populars. A més dels consells tècnics, es fan sortides setmanals en grup, descomptes en les botigues oficials del club, sorteig de material esportiu i s'estableixen classificacions internes entre els participants, amb premis a final de temporada. El 10% dels beneficis del club van destinats a l'ONG DME, que treballa en 5 pobles rurals de la regió de Kutuba, de Mali, per tal de millorar la situació sanitària i educativa dels seus habitants. Els interessats poden trobar tota la informació a través de la pàgina web oficial de Jaume Leiva.
I acabem amb un apunt de natació. Carla Campo nedarà demà la final dels 100 metres papallona al Campionat d'Espanya que s'està disputant a Pontevedra. La garenca ha aconseguit la segona millor marca a les semifinals disputades aquesta tarda amb un crono d'1:01:21. És, sens dubte, el resultat més destacat de la representació local, ja que Albert Puig i Carles Faro només han pogut ser cinquè i setè, respectivament, en els 400 estils. Diumenge, però, en els 200 estils, Puig buscarà la mínima per aquest Mundial de Barcelona. Òscar, veurem, és la seva millor prova, la que té agafada la mida Albert Puig. Anem a veure si té sort i pot aconseguir aquesta mínima pel Mundial de Barcelona, ja que jugues a casa, a veure si pot estar en aquest Mundial. Doncs ànims per l'Albert Puig, que de ben segur aconseguirà aquesta mínima. A veure. I ho explicarem tot seguit aquí a Canal Terrassa Vallès, perquè la setmana que ve, tot i que és una setmana una mica estranya, amb la Setmana Santa pel mig, doncs continua la informació. Molt bé. Gràcies, Joan. Que passis una bona Setmana Santa. Igualment. Que puguin gaudir-la. Adéu. Adéu. Josep Freixa i Argemí va ser un dels industrials més reconeguts de Terrassa, però també va ser un dels grans promotors de la nova arquitectura modernista. De fet, la seva residència, al Parc de Sant Jordi, és tot un símbol de l'època. Una de les obres més conegudes de Lluís Muncunill. Ara, un llibre recull la biografia de l'industrial. L'obra es va presentar aquest dijous a la Masia Freixa, un treball dels historiadors Miquel Freixa i Mireia Freixa. El senyor de la Masia Freixa, el llibre editat per la Fundació Torre del Palau, repassa la vida del conegut empresari terrassenc. També la seva vinculació amb l'art i la seva capacitat per crear institucions i associacions. L'acte de presentació va comptar amb l'assistència de l'alcalde Jordi Ballart i també de la síndica de Greuges Municipal Isabel Marquès, entre d'altres convidats. D'altra banda, a Terrassa ha acollit avui la jornada professional Jazz Pro, una trobada entre els principals promotors de cicles de jazz del país. A la reunió s'ha fet evident el moment que travessa la cultura en general. La cultura en general ha perdut fins a un 30% d'espectadors per la pujada de l'IVA, ho ha dit el president de l'Associació de Festivals de Jazz de Catalunya, Josep Mestres, en la segona jornada professional Jazz Pro. Els principals promotors públics i privats de certàmens i cicles de jazz s'han reunit aquest divendres a Terrassa. Reflexionen sobre l'evolució de les audiències als festivals i la presència d'aquest estil musical a la premsa catalana. I és que la FEJAS ha organitzat en el marc del 32è Festival de Jazz de Terrassa la segona jornada professional Jazz Pro. Ens està baixant l'audiència perquè hi ha crisi, lògicament, i perquè s'està comunicant que està pujant el preu del teatre, de la música, del cinema. No és veritat, està pujant molt poc o no està pujant. El que estem fent és perdre empreses i perdre llocs de treball i perdre creacions perquè cada vegada és menys viable dedicar-s'hi. Mestres diu també que cal entendre que el jazz, la música i la cultura en general són una indústria que genera beneficis perquè reverteixen a l'economia molts més diners en forma d'impostos, IVA i IRPF que la quantia de les subvencions que reben. La ciutadania, afegeix Mestres, ha de saber que si no hi ha afluència de públic, moltes programacions desapareixeran. Per incrementar la presència d'aquest estil als mitjans de comunicació, el president de l'associació opina que cal rebaixar els fums i desenganxar l'etiqueta d'elitista que pesa sobre el jazz. I marxem ara fins a Sentmenat, un municipi del Vallès on es poden veure molts edificis modernistes. Un patrimoni que l'Ajuntament vol difondre entre els més joves i per fer-ho s'ha organitzat una ruta pel poble destinada als estudiants. Aquesta és la classe de sisè de primària de l'escola Can Sors de Sentmenat. Avui fan una ruta pel poble per conèixer el seu patrimoni modernista de la mà d'una tècnica municipal d'ensenyament. Aquestes classes al carrer les impulsa l'Ajuntament amb el suport del Consell Escolar per difondre la història local entre els estudiants de primària. El que fem és que facin aquesta ruta modernista perquè els nens coneguin en directe de sota aquest art, no?, de les rutes, i a part també fem una col·laboració amb tallers de manualitats. Bueno, volem donar un plus a lo que seria l'art a Sentmenat. Fan una mica de turistes dintre de del seu propi poble, veuen coses que ja han vist habitualment, però els hi descobrim alguns detalls
i algunes anècdotes doncs, que no sabien i sempre crida l'atenció. La primera parada és el campanar del segle XI, just al costat de l'església. Tot i no ser modernista, sinó romànic, serveix als nens i nenes a contextualitzar la història de Sentmenat. Després es continua per edificis modernistes. El més espectacular, la Casa Ramoneda, obra de l'arquitecte Antoni Falguera. Construïda el 1903, en destaquen els esgrafiats de la façana, restaurats fa pocs anys. També es visiten les cases del passeig Anselm Clavé, amb les ornamentacions d'animals i plantes i les reixes de ferro colat. Altres edificis que es visiten són la Societat Coral, la Casa Vilardell, on hi havia l'antic ajuntament, i el cementiri de 1905. M'agrada perquè ens ensenyen com ha evolucionat el poble des del primer carrer principal i ens ensenyen diferents tipus d'art, en aquest cas el modernisme. Interessant, perquè hi ha coses que no ho sabia per com ha evolucionat el poble i de com ha canviat d'abans fins a l'actualitat. Altres rutes pels alumnes de Sentmenat són el castell, l'Ajuntament, el poblat ibèric de Torreroja i les barraques de Vinya. Ara s'està estudiant dissenyar noves rutes pels alumnes de secundària i per les escoles bressol. Canviem de tema. Última representació del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Diumenge es podrà veure l'obra Boira, a càrrec de la companyia terrassenca Collonaca Grup de Teatre. Una creació pròpia que planteja la confrontació de dues persones amb dues maneres d'entendre la vida. D'una banda, el triomf encarnat en un empresari molt ric, i de l'altra, la seva examant, que representa el compromís social i la lluita per la igualtat. Boira es podrà veure a la Sala Crespi a partir de les 6 de la tarda. El preu de les entrades és de 10 euros. Sempre t'estava fent elogis, saps? Sempre. I allò que penses? I què passa, Déu? Que sempre has de castigar els mansos. Oi? Li havien pres la seva tranquil·litat d'esperit. Li havien pres la seva amistat amb tu. I tot just quan comença a superar-ho, mai el diuen. La quota de sobrement t'asseguro jo que ja l'he coberta. Sí, ja ho sé. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la Ràdio Municipal de Terrassa. També ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin un bon cap de setmana i que gaudeixin de la Setmana Santa. Adéu.